És Alejandro de Abarca, l'autor confès de la mort d'Anna Nicolai a l'estiu de 2010. Fa només uns minuts ha començat el judici contra ell després de la constitució del jurat popular. La fiscalia demana 31 anys de presó i l'acusa de segrestar Anna Nicolai, tancar-la durant més de 12 hores dins el maleter del seu cotxe i després cremar-la dins el vehicle. Bon dia, Alejandro de Abarca. A més de la d'assassinat, s'enfronta a les acusacions per 4 delictes més. Avui, a la primera jornada del judici, la seva defensa ha demanat una rebaixa en les penes, ja que assegura que aquell dia estava sota l'efecte de les drogues. D'altra banda, els acusats pel cas Turisme Jove han arribat a un pacte de conformitat amb la Fiscalia Anticorrupció, mitjançant el qual els principals imputats en el presumpte desviament d'1 milió d'euros públics accepten 3 anys de presó i reconeixen els delictes. La Fiscalia reclamava un total de 48 anys per als 13 imputats. Se'ls acusa d'acceptar suborns, malversació, falsedat documental i, en definitiva, d'aprofitar-se de la manca de control de l'administració per beneficiar-se dels contractes que signaven durant la legislatura 2003-2007. Segons l'acusació, varen saquejar els fons de Turisme Jove fins dur a la fallida aquest consorci. El debat sobre l'estat de la comunitat començarà el proper dia 26 de novembre en el Parlament, segons ha demanat avui el govern a la Cambra Autonòmica. D'altra banda, avui s'ha convocat vaga als col·legis i instituts de Menorca i les Pitiuses. Segons el govern, les aturades només han tingut incidència en els centres públics. Les aturades s'han desenvolupat sense incidents. A Menorca, segons els convocants, la vaga ha tingut un seguiment del 31%. La Conselleria d'Educació el xifra en un 12,2%. Els sindicats també situen en un 31% la incidència de l'aturada a Eivissa i el 49% a Formentera, xifres que la Conselleria situa en el 13% i el 29%, respectivament. I aquestes que veus són imatges del nou centre d'incorporació social que avui s'ha inaugurat com un espai per a la reinserció social i laboral de joves amb mesures judicials. Es podrà atendre un total de 350 joves a través de cursets i tallers. Aquest edifici funcionava fins ara com un centre d'internament en règim obert. El tifó Haiyan ha sortit de Filipines, on ha deixat més de 10.000 morts i 600.000 refugiats. Convertit ja en tormenta tropical, ha entrat a Vietnam causant 13 morts i es dirigeix ara cap a la Xina. A Filipines s'ha declarat l'estat de calamitat i el Ministeri d'Exteriors recomana extrema prudència als turistes espanyols que hi ha a la zona. I avui, dia 11 del mes 11, el sol ha estat fidel a la tradició i ens ha oferit un dels millors esdeveniments que es poden veure a l'interior de la Seu de Mallorca. El conegut com a espectacle del buit només passa 2 vegades a l'any, avui i el proper dia 2 de febrer. La llum que es filtra per la rosassa de llevant es projecta de forma màgica al finestral oposat, creant un efecte de llum i color que cada vegada atreu més espectadors. Els esports, bon dia. L'espectacle del possible doblet balear al Mundial de Motociclisme es va esvair ahir a València a la darrera prova del campionat. Jorge Lorenzo es va imposar MotoGP per al tercer lloc. De Marc Márquez va estar el català per convertir-se en el campió més jove de la categoria reina. Quicelom, que defensava el lideratge a Moto3, va caure i es queda molt en fora de la victòria. El títol va ser per a Maverick Viñales. El 2 s'han valorat per aquesta casa i Betres Televisió aquest final de temporada. En tenis, Rafael Nadal juga avui vespre la final d'una Copa dels Mestres que mai no ha guanyat. Serà contra Djokovic. I a futbol, nova decepció del Mallorca. Segon empat a casa en una setmana, la Ponferradina va aconseguir la igualada 2-2 després de marcar de penal al minut 83. I el porter de l'Alcúdia, Tolo Barceló, va aconseguir ahir, com veus, un gol que està donant la volta al món. Avui encara no se'n podia venir.